La plaça Francesc Layret va omplir-se de gom a gom aquest passat dijous al vespre. Un bon grapat de nens i nenes i adults no van voler perdre's l'encesa de llums de Nadal, un esdeveniment que marca l'inici del Nadal. La Golden Beat va donar la benvinguda a la ciutadania amb els seus ritmes funkis, però sobretot amb les seves versions nadalenques. El moment de l'encesa estava a punt d'arribar. Assajos previs per al compte enrere omplien d'il·lusió a tot el públic assistent. 3, 2, 1, 2, 1! Pica, pica ben fort, pica ben fort, pica, pica ben fort, pica, pica ben fort, pica ben fort, pica, pica ben fort, pica, pica ben fort, pica ben fort, pica, pica ben fort.